l'aprovació provisional del Pla Especial Urbanístic Can Valls del barri de Ciutadella de Montgràs. Per acord de la Junta de Govern local de data 4 de maig de 2009 es va aprovar inicialment el Pla Especial Urbanístic pel condicionament del Mas Can Valls situat al barri de la Ciutadella de Montgràs per a destinar-lo com a establiment hoteler. Aquest es va sotmetre a informació pública mitjançant la publicació d'un edicte al butlletí oficial de la província número 101 de 28 de maig de 2009, al diari El Punt de 28 de maig de 2009 i el també d'anuncis de la corporació per un termini d'un mes, per tal que qualsevol persona el pogués examinar i formular les al·legacions que considerés oportunes. Atès que durant el període d'informació pública s'ha formulat una única al·legació per part del senyor Pere Sana, segons la qual exposa la seva preocupació per si aquest establiment acaba sent destinat a un local de prostitució i recomana a l'Ajuntament a prendre totes les precaucions necessàries per tal d'assegurar i garantir que es tracti d'un hotel, atès que d'acord amb la normativa organa de l'expedient es tractarà d'un establiment hoteler, ja que s'ha tramitat com a tal, i s'ha de disposar de normativa aplicable, proposo al ple l'adopció del següent acord. Primer, desestimar l'al·legació presentada pel senyor Pere Sana. Segona, aprovar provisionalment el Pla Especial Urbanístic pel condicionament del Mas Can Valls situat al barri de la Ciutadella de Montgràs. Tercer, trametre l'expedient de la Comissió Territorial d'Urbanisme per a la seva aprovació definitiva. Quart, notificar aquest acord als propietaris dels terrenys compresos en l'àmbit del Pla Especial. No obstant això, el ple, amb el seu superior criteri, adoptarà l'acord que consideri més convenient. Bé, si teniu alguna consideració a fer. Sí, en quant a l'al·legació que ha fet el senyor Pere Sana, que té una còpia de l'expedient que es porta avui al ple, la llegim perquè és molt breu, perquè és molt entenedora. Diu, vist l'expedient exposat públicament, trobo positiu la millora urbanística que es pretén i s'estan duent a terme. Igualment trobo positiu el canvi d'ús de l'immoble en termes de reconversió en establiment hoteler, sempre i quan es tracti d'això, d'un hotel en sentit clàssic. Tanmateix, podria fer la següent consideració. Així com urbanísticament queda prou clar la intervenció que realista per contra, l'apartat que pretén descriure l'activitat econòmica que es pretén desenvolupar, trobo que no queda prou especificat el caràcter d'hotel que tindrà. De quin nivell serà, a quin públic va dirigit, turisme rural, familiar, si tindrà restaurant, etc. Segons el diari El Punt del dia 11 de juny de 2009, tindrà 4 estrelles i se'n pot deduir que tindrà el mateix caràcter com d'altres hotels que han pogut sorgir a les nostres contrades. Faig referència a l'article aparegut al diari El Punt el passat 25 de maig del 2009, amb diferents exemples d'hotels de caràcter familiar. Si aquest és el tipus d'hotel que es pretén crear a Can Valls, ho trobaria positiu per a Montgràs i la seva imatge. Un exemple semblant seria el Content Hotel a la zona de la platja de Castell. No puc, però, evitar fer referència a un altre tipus d'hotel que ja existeix a la nostra vida, l'Eclipse, que crec que ha estat prou polèmic. Un altre establiment on d'una manera o altra l'activitat desenvolupada sigui la prostitució. Seria greument perjudicial per a Montgràs. Per tant, i d'aquí la motivació del present escrit, crec convenient que aquest Ajuntament prengui totes les precaucions necessàries per tal d'assegurar i garantir el caràcter del futur hotel. Nosaltres, com a grup, considerem que desestimar aquesta al·legació, malgrat que ja s'hagi establert una normativa, que és una cosa no té per què desestimar-se, no estem a favor que es desestimi. Des del punt de vista urbanístic de la modificació, veient els informes tècnics que ha fet l'arquitecte municipal, la senyora Mar Servià, serà ella també la responsable, en cas que es tiri endavant aquest pla especial, portarà tot el control de l'obra i cau sota la seva responsabilitat i crec que té suficient credibilitat i confiança com per poder-ho fer. Però fent un petit resum breu d'aquesta finca, tenim que el 4 de desembre del 2006 es demana i s'aprova una llicència urbanística per fer obres de conservació i millora en aquesta masia. El 20 de març de 2009 es presenta en aquest Ajuntament el pla especial pel qual deixen de voler fer una reforma a les masies, fer un pla especial i reconvertir-ho en hotel. El 4 de maig la Junta de Govern fa l'aprovació del pla inicial. El 28 de maig es posa a exposició pública aquest pla especial. El 3 d'agost s'aprova una llicència urbanística en Junta de Govern per construir-hi ja la sala de màquines, amb un soterrani.
I avui, dia 7 de setembre, es du al ple per fer l'aprovació provisional del pla especial. Llavors, el que no entenem és si aquests senyors tenien una llicència per fer una reforma per una vivenda. Després sol·liciten un pla especial. S'està iniciant tot el procés. Demana fer una sala de màquines, que tothom sap que una sala de màquines per un establiment gran pot ser un establiment hoteler o d'un altre tipus, i se li concedeix una llicència. Llavors considerem que, en primer lloc, nosaltres votarem a favor d'aquest canvi del pla especial, sempre i quan s'estimi l'al·legació del senyor Sànez i sempre i quan no es doni cap més llicència urbanística en aquesta finca, perquè el que està fent aquesta gent és estar començant a preparar tot l'edifici per fer l'hotel i encara no hi ha pla, o sigui, avui es porta aquí al ple el pla especial per fer l'aprovació provisional i todavía se li ha donat llicència per construir la sala de màquines. Molt bé. Alguna qüestió? Posem la proposta de votació. Vots a favor? S'accepten les esmenes que hem fet. No els acceptem. Queda dintre No es fan les esmenes a la proposta, és a dir, el senyor Pere Sànez, que és una cosa coherent que els demana. No, perquè les llicències d'obres no van paral·leles amb el pla especial, per tant són dues coses diferents. No es pot lligar el pla especial amb llicències d'obres que demanin. Les llicències d'obres, depèn de quines, es donen o no es donen. En aquest cas es pot donar, com si s'hagués demanat de llicència d'una piscina, per tant, el pla especial porta un altre dia, que és el que estem ara, que és obligatori, abans no era, ara és obligatori passar pel ple per fer la tramesa a l'urbanisme, que en definitiva s'acaba de donar el vistiplau o no. Entenem això, acceptem que l'any 2006 se li doni una llicència per una reforma de l'edificació. No entenem que si hi ha una llicència per fer una modificació d'aquestes edificacions ja en vistes a fer l'hotel, quan l'hotel encara no se sap si es podria fer o no, perquè no hi ha una provisió de... És la seva interpretació, la nostra és diferent. Aquest és un dels punts que ha comentat la legislatura de Mercè Català.